Els fons arenosos inclouen la zona submergida on l'arena és el substrat principal. Aquesta arena pot ser d'origen mineral o d'origen biològic. L'arena d'origen mineral es forma a partir de l'erosió de les roques i la seva composició dependrà de la roca d'origen. En canvi, l'arena d'origen biològic es forma a partir de les restes dures dels animals, com els exoesquelets i les closques. A qualsevol punt de la mà trobam normalment una mescla d'arenes. I podem dir, de manera general, que a les Balears més del 70% de l'arena és d'origen biològic. Tot i que els fons arenosos tenen aspecte desèrtic, amaguen una gran biodiversitat. A superfície, a causa de l'impacte de l'onatge, es tracta d'hàbitats molt mòbils i trobam invertebrats que es desplacen contínuament i que no formen caus. En canvi, a més profunditat, el sediment és més estable i trobem una gran quantitat d'animals, que ara sí, formaran caus o s'amagaran en tubs i només sortiran quan sigui el moment d'alimentar-se o de reproduir-se. Voldríem destacar dues espècies emblemàtiques d'aquest ecosistema. El raó és un peix amb el cos aplanat comprimit lateralment i aquesta forma li permet que en detectar qualsevol perill pot entrar directe dins d'arena a protegir-se. Les ferrasses són rajades, peixos cartilaginosos, que viuen a la superfície de l'arena i que només s'amaguen un poquet. Aquests animals es concentren des de mitjans del mes de juny i durant el mes de juliol a les Illes Balears per reproduir-se. El dragatge crea un gran impacte en aquest ecosistema. Es tracta de l'extracció de materials del fons de la mà, ja sigui per l'ús en la construcció o la gestió portuària. Aquests ecosistemes estan protegits per la xarxa Natura 2000 i també tenim zones específiques de protecció, com la zona d'especial protecció que tenim a la Badia de Palma per la reproducció de les ferrasses. És important, però, que aquestes zones estiguin ben dimensionades, ja que es tracta d'animals molt mòbils i si la superfície és massa petita, la protecció no és eficaç.